En aquest ben dit parlarem de l'ús de com i de coma. La regla general és que com expressa comparació o semblança. Parla com un polític, mentre que coma indica en qualitat de. Parla com a polític. Podem veure igualment la diferència de significat en la frase següent. Actua com Greta Garbo, és a dir, de manera semblant a Greta Garbo. I actua com a Greta Garbo, que vol dir en qualitat de Greta Garbo. O siga, fent el paper d'aquest personatge. Coma s'utilitza típicament amb verbs com ara considerar, descriure, funcionar, mostrar-se, presentar-se, ser conegut i semblants. I a més, sol anar seguit immediatament d'un substantiu o adjectiu sense cap article ni determinant. Treballa com a dependenta. El seu vot com a presidenta ha desfet l'empat. Han descrit la tècnica com a innovadora. Com a homenatge, li farem una festa. Gordor Samna és un cantant més conegut com a Sting. En general, com i com a s'oposen en pocs contextos, perquè, com hem vist, com a sol anar sense cap article ni determinant, mentre que les comparacions introduïdes per com sí que acostumen a portar-ne. Parla com els polítics o parla com un polític. Ara bé, com que l'estructura de substantiu o adjectiu sense cap determinant és típica de com a, això fa que s'estenga a comparacions en què també hi ha un substantiu sol. I així sovint es diu, col·loquialment, estem gelats com a polls o van obrir uns ulls com a plats. Amb tot, en la llengua formal i escrita convé usar com en aquests casos en què comparem. Estem gelats com polls o van obrir uns ulls com plats. Finalment, cal indicar que en certes condicions, com a es redueix a com. Això ocorre amb els determinants com els articles, el, la, un, una i plurals, els demostratius, aquest, aquell, o els indefinits, algun, i també amb preposicions. Així tenim, s'ha presentat com a salvador de la pàtria, però com a es transforma en com amb determinant o preposició. S'ha presentat com el salvador de la pàtria. S'ha presentat com un salvador de la pàtria. S'ha presentat com aquell salvador que la pàtria reclama. S'ha presentat com d'una generació que encara creu en la pàtria. Ben dit, utilitzarem com a amb el significat de en qualitat de o amb la funció de, quan va seguit de substantiu o adjectiu sense article. Ja es veu com a director, o es presentava com a conciliadora. I en la resta de casos, usarem com.